Aquest és el moment en què treien del seu domicili Pablo Campomaya, conegut com el Pablo, ha hagut de ser atès per una ambulància del 061 perquè ha tingut un atac de nervis quan ha presenciat el registre de casa seva. Ha estat traslladat, detengut, a l'Hospital de Sant Espases en una ambulància escortada pels agents. Ell és, segons la policia, el major narcotraficant de la zona de la Soledat i el cap del clan del Campomaya. A més del Pablo, avui s'han detengut 11 persones més, totes implicades en el narcotràfic i en el blanqueig de capitals. L'anomenada Operació Nerón és una de les majors batudes contra el tràfic de drogues a Balears. Hi han participat quasi 300 agents, molts d'ells venguts expressament de la península. L'operació ha estat coordinada per la Unitat de Droga i Crim Organitzat de la Policia Nacional amb la col·laboració de l'Agència Tributària. També hi han pres part els guies canins i un helicòpter. Els agents de la Policia Nacional han efectuat 46 escorcolls al carrer de les Ànimes, Brotat i del Teix, on es troba ara. Han estat els efectius del grup d'intervenció tècnica els que han emprat ariets i també radials per obrir les portes, les finestres i també les reixes dels domicilis. Una vegada dins de les cases han realitzat els escorcolls i han detingut els sospitosos. Han decomissat substàncies estupefaents com ara marihuana, cocaïna i haixix, a més de joies, objectes electrònics, equips informàtics i doblers en metàl·lic. El carrer d'Aragó ha registrat retencions importants per mort del dispositiu muntat per l'operació. Sofàs esplorats, portes rebentades, cases esbudellades. La policia ha emprat totes les tècniques possibles per trobar el que cercava. Principalment droga, a pesar que també ha confiscat doblers i electrodomèstics presumptament robats. En algunes cases no hi havia ni rajoles. El terra estava preparat per sembrar-hi marihuana. De fet, en un dels registres s'hi han trobat fins a 1.000 plantes. Quan han obert una cisterna, en lloc d'aigua s'hi han trobat doblers. El cap d'aquesta xarxa vivia aquí, en una casa gens ostentosa, però que a dins és ben diferent. Al jardí del terrat s'hi pot pujar en ascensor. Darrere algunes portes s'hi havien fet parets per posar difícil l'accés a la policia. A molts d'aquests domicilis no tenien llum i la manllevaven directament del carrer. Tècnics de GESA se n'han endut els comptadors pirates. L'operació policial ha trastocat el barri. Aquesta síquia no l'ha fet la policia. El carrer ja estava alçat per mort d'unes obres.